Vaig a fer un vídeo per encendre una bombeta des de dos llocs. La teoria la vam veure a classe fa estona, ara anem a veure com muntar aquest circuit. Fixeu-vos, tinc una font d'alimentació, tinc dos commutadors dobles i una bombeta. Ara, si jo segueix el cable, la bombeta està encesa i recordeu que quan pitjàvem un qualsevol, la bombeta s'apagava. Tinc aquí un commutador doble i aquí un altre commutador doble. Aquest commutador doble de l'esquerra té aquí una entrada i aquí té dues sortides, o dues entrades i una sortida, és igual, una i dues. Aquest en té dues i una. Això és un commutador i això és l'altre commutador. Val? Cable de la font d'alimentació en aquesta part del commutador. Unim aquests dos commutadors així i aquesta surt, se'n va a la bombeta i de la bombeta a la font d'alimentació. Aquest cable d'aquí i aquest cable d'aquí és intern, no el veiem, aquest no el posem nosaltres, està aquí de dins. Val? Està aquí de dins, d'acord? Nosaltres no el manegem, nosaltres només les tres entrades, una i dues, que són aquestes d'aquí. El que passi enmig dependrà de si tenc el botó pitjar cap a un costat o cap a l'altre. Un estirà un i d'aquí, si ton pitjar passarà aquí, però passa fent aquí, no en els cables que nosaltres veiem. Val? Molt bé, anem a posar els cables. Vinga. Tenim la font d'alimentació amb dues sortides, amb dos cables, i anem a veure. Primer cable, aquí. Primer cable, aquí. Val? Ara unim els dos commutadors dobles, aquí i aquí. Aquests són aquests dos cables, aquest i aquest. Val. Anem a seguir posant cables. Ara, d'aquest cable d'aquí va a la bombeta. D'aquest cable d'aquí va a la bombeta. I de la bombeta a la font d'alimentació, que és el que tinc aquí. Val. Veus els dos cables de la font d'alimentació. Un ve per aquí en el meu commutador doble unit directament en commutador doble, i aquest d'un me va a la resistència i de la resistència a la font d'alimentació. Font d'alimentació, commutador doble, els dos dobles units, i d'aquesta part del commutador doble la bombeta, de la bombeta a la font d'alimentació. Ara, en principi, si anés bé, pitjàs el que pitjàs, si està apagat s'encendria i si està encès s'apaga. Vídeo finalitzat.